Ladies and gentlemen, we do thank you very much for your attention, and now we invite you to sit back, relax, and enjoy the takeoff. The captain has made tower communication. Em dic Oliva Seguro i vinc del cicle formatiu de grau superior d'energia renovable de l'Escola Jesuïtes al Clot i us vinc a explicar la meva experiència d'Erasmus. La principal motivació a voler viure una experiència com aquesta, més enllà de tots els coneixements acadèmics que s'aprenen en una empresa, va ser el creixement personal que una fa quan surt de la seva zona de confort i ha d'espavilar-se amb la vida. I aprendre altres cultures, conèixer molta gent, viure experiències inolvidables i els paisatges increïbles que et regala el fet de viatjar. El meu dia a dia, les primeres setmanes, va ser molt canviant. Vaig tenir l'oportunitat de participar en un projecte amb l'empresa on fèiem un viatge cap a la Patagònia xilena. Va ser un molt bon inici d'estada. Un cop vaig arribar a Santiago, on vaig viure durant els 2 mesos i mig restants, anava a l'empresa de dilluns a divendres, de 9 a 6, i quan acabava em buscava coses per fer. No tenia una rutina molt marcada. O bé anava a casa a descansar, o anava a conèixer la ciutat, o a prendre alguna cosa amb amigues, o fins i tot jugar partits de futbol amb un equip que vaig trobar. Ara que ja s'ha acabat aquesta experiència, a nivell laboral he pogut aprendre maneres de treballar molt diferents i sobretot agafar molta confiança en mi mateixa envers a la feina. Però a nivell personal m'hi enduc una motxilla plena de vivències que m'han fet créixer com a persona. Que yo te escribiré un par de canciones tratando de ocultar. A les que esteu escoltant aquest vídeo suposo que teniu ganes de marxar d'Erasmus i és una experiència que us recomano moltíssim i que espero que la pugueu viure.